aquest acte de presentació del llibre que es diu Guia del Recol·lector. Remeis i usos, si ho veieu bé, això, de les plantes i els bolets. Bueno, a mi m'han dit a veure si podia fer una mica de xerrada, una mica d'explicació del llibre. Jo començaré una mica parlant del llibre, no? I del llibre la primera cosa que hem de dir, de parlar una mica de les espècies que hi surten, no? En realitat, bueno, en realitat, hi surten un total de 234 espècies diferents, comptant bolets i plantes. Jo diria que aquest llibre té unes quantes originalitats. La primera és que aquestes plantes estan ordenades segons l'època de l'any, o segons el mes, vaja, que les podem trobar. Això és una cosa bastant interessant. Perquè, bueno, ja saps el mes que som, i ja podem anar directe al gra, no? Ja amb aquest mes que trobarem. I de totes maneres, ja ho diuen elles en la introducció, que esclar, això de trobar-les en flor és mica variable, no?, segons l'any. I una cosa curiosa d'aquest any, aquest any, clar, l'herba de Sant Joan, jo vaig veure florida per primera vegada aquest any, aquest dilluns passat, que vam anar cap a la platja i allà vam trobar de florida. Quan el llibre posa que es pot trobar el mes d'abril, ara som el mes de maig. És un any una mica, com es diu això, sí, atípic. He parat de comptar, però si bolets n'hi ha bastants, n'hi ha bastants. O sigui, els camagrocs, els tòfones, els negritos, el reig, el ciureny, les gerbes, els pilletells, etc. No, n'hi ha bastants. Aquesta seria una segona originalitat. I després la tercera, ja ho he dit una mica abans, que poder els llibres són molt dedicats a una cosa, a un ús, no? Plantes medicinals, plantes que fan servir a la cuina, plantes que no sé què. I elles, segurament, per la seva, diguéssim, com es diu, que són gent polifacètica, parlen una mica de plantes amb molts usos diferents, no? Tant medicinals com tints, plantes per rituals, plantes per menjar, per fer licors, per fer enguents, etc. És a dir, trobes una mica plantes per ornamentals, per fer coses ornamentals, per fer bonic. La majoria de plantes que hi surten són plantes d'aquí, són plantes que podríem dir silvestres. Tot i que també hi ha algunes plantes que dius, mira, això que han posat. Jo estic molt contenta que em diguessis que sí, perquè a part de que ets botànic, clar, això ha donat números, que t'hàgim escollit, però també perquè, bueno, perquè vam estar treballant junts i d'alguna forma jo vaig aprendre bastant aquell temps que vam estar junts, no? Encara que tots dos estàvem de professors, però jo també estava d'alumne, no? Sí, però és que una de les coses que hi ha més difícil, diguéssim, és la identificació segura de les plantes, això és només. Sí, això és molt difícil i llavors a mi em va anar molt bé els anys que treballàvem junts perquè, bueno, bé, va ser un aprenentatge que més, no?, de tot el món, de tots aquests anys que porto treballant amb les plantes. Bueno, a mi em fa bastanta il·lusió estar aquí, que sap, jo crec que és la primera vegada que faig alguna cosa pública, que sap, no havia fet mai res. I a més perquè tota, o sigui, la meva vida professional amb les plantes, que ja és llarga, jo crec que ja porto més de 30 anys, a vegades sí, crec que ja són més de 30, passen els anys tan de pressa. Es va iniciar aquí, en aquest poble, i a més aquí davant d'aquesta casa. El fet de viure en una casa amb jardí i amb hort, amb terra, va fer que des de molt petita jugués molt amb les plantes, com gairebé tots els nens d'aquí, no? Era una... Si jugàvem a anar a comprar, el que compràvem i el que venien eren diferents herbes que sortien, de les herbes que teníem a l'hort, no? Jo les tallàvem, les posàvem dins un pot, les embolicàvem, tot ho fèiem amb herbes. I després, el món rural, el bosc, començava
a l'altra banda de la carretera. Quan jo era petita sortia per la... sortia de casa meva, travessava la carretera i ja hi havia el bosc. A més, era un bosc amb el qual accedíem des de molt petit. O sigui, jo amb 6 i 7 anys ja me n'anava fins a Can Matabous o fins a, bueno, el Remei, també una mica més gran, a Camp del Mau. Des de molt, molt, molt petita vaig tenir moltíssima relació amb el món vegetal i jugàvem també, jugàvem i imaginàvem tot tipus de mons amb les plantes. Llavors aquí és on s'ha iniciat aquesta professió que s'ha anat fent amb els anys sense imaginar-m'ho. Indudablement no ho vaig triar, no vaig ni estudiar botànica ni biologia, o sigui, no va ser una elecció, però sinó que va ser alguna cosa que em vaig trobar des de molt jove, perquè vaig començar a treballar professionalment amb les plantes, crec que devia tenir uns 22 o 23 anys. Primer en el món de la decoració, en el món de les plantes prensades, que em va servir molt també per conèixer molt les espècies, perquè recol·lectàvem moltíssimes plantes. I bueno, ja que ha sortit la paraula recol·lectar, que és el nom d'aquesta agenda, jo crec que aquesta varietat de plantes que hi surten, no? Això que has dit tu, que apareix des d'un ginkgo a la flor de plata, una mica això respon a la meva evolució dins aquest món, no? Primer em vaig iniciar dins el món més de la decoració i el món artístic. Vaig descobrir els usos de totes aquestes plantes que ens havien explicat, doncs, els nostres professors. I se'm va obrir un món, un món apassionant que va fer, doncs, començar a fer cursos, conèixer la Carme i començar a col·laborar amb ella amb temes d'educació ambiental i plantes medicinals i aromàtiques i llavors ja va ser ja un enamorament en aquest món i per això vaig començar a col·laborar amb ella. Enamorament de tot el saber de la Carme i un enamorament de tota aquesta tradició oral que està explicant ella, de tota la tradició que fa tant temps, doncs, era una cosa molt corrent a les cases i que s'ha anat perdent al llarg dels anys.